Bon dia, soc Federico Fondelli, soc investigador postdoctoral a la unitat d'immunologia de l'Institut i Hospital Germans Trias i Pujol, a Badalona. I aquí treballem amb persones que tenen esclerosi múltiple, intentant trobar tractaments nous per aturar la malaltia. I l'esclerosi múltiple és una malaltia on el sistema immunitari, que normalment es protegeix, ataca el cervell i la medul·la espinal. Això pot provocar cansament, problemes per caminar o perdre sensibilitat. En el nostre últim estudi vam estudiar un tipus de teràpia anomenada cèl·lules dendrítiques tolerogèniques o TOL-D6. Aquestes cèl·lules es fan al laboratori a partir de la sang del mateix pacient i serveixen per ensenyar al sistema immunitari a no atacar al propi cos. Però vam veure que en alguns pacients les cèl·lules de la sang ja estaven molt activades o inflamades i això feia que les TOL-D6 resultants no fossin tan bones com haurien de ser. La bona notícia és que vam trobar una solució. Si abans d'extreure la sang els i les pacients prenen un medicament que ja s'utilitza en l'esclerosi múltiple, que ens diu dimetilfumarat o DMF, les TOL-D6 que obtenim són molt millors. I aquest descobriment ens ajuda a fer més eficients les teràpies cel·lulars i ens acosta a tractaments més segurs i personalitzats per a les persones amb esclerosi múltiple. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo i especialment a tots i totes els pacients que participen a la recerca.